Jo crec que ara és veritat que és una decisió difícil, és una decisió que té contradiccions, però és una decisió que obre un escenari de possibilitats. Obre un escenari en el que nosaltres no llancem la tovallola de la possibilitat de que quan passi la Bromera, segurament quan passin les eleccions generals a l'Estat, puguem recuperar espais de confiança entre les forces d'esquerra i puguem aconseguir per nosaltres el més important, que és continuar fent les polítiques que hem fet els darrers 8 anys i poder continuar consolidant aquest projecte de transformació. Hem de recordar que Trias es va presentar a les eleccions amb una sola idea, que era desmantellar tot el que havia fet, el que havien fet, el que havien liderat els comuns a Barcelona. Davant de la disjuntiva de que hi hagués un alcalde per desmuntar tot el llegat dels comuns o algú amb el qual tenim molts dubtes quan ell lidera i després d'haver-lo escoltat en aquesta campanya, però és possible refer uns acords de la manera que sigui per continuar fent allò que hem vingut fent aquests darrers anys, doncs aquest va ser el motiu simple, però carregat de complexitats, que vam prendre dissabte al matí.